el quatrecentenari de la descoberta d'Amèrica, és a dir, el 1892, que és un moment de crisi identitària nacional. S'aprofita aquella circumstància just en el moment que l'imperi britànic està en la seva esplendor, per construir un relat sobre el que va ser l'imperi en el segle XVI i en el segle XVII, no? Que és totalment propagandístic i totalment inventat, i que és el que dona fruit a tot l'imaginari espanyolista del franquisme, de tal, que es reprèn el 1992 amb el 500 aniversari, que és un context en el que Felipe González també està en decadència, els Gal, no sé quantos, amb un relat panhispanista del que encara vivim, no? Llavors, aquí hi ha una projecció de la història que no és diferent en rigor al que pot ser totes les pseudohistòries que tu vulguis, que està ancorada per una força institucional que esborra, diguem-ne, tota la dissidència d'una manera aplanadora.